molt d'ambient en aquesta plaça de l'Ajuntament. Com podeu veure, avui estan celebrant, com deies, un taller per a fer guindoles i cavallets. Aquí hi ha molts de fillets, també filletes. Necessiten, això sí, l'ajuda dels adults, dels pares i els avis, perquè no tenen molta traça, alguns d'ells són massa petits. Amb nosaltres tenim Germán. Hola. Tu ets un dels organitzadors. Sí. Com va la tarda? Bé, molt mogudeta. Hi ha molta gent, la veritat és que anava un poc saturats. Fa temps que no veníeu a organitzar aquest tipus de tallers, oi? Sí, feia bastanta estona. Ara feia uns quants anys que s'havia aturat la cosa, però ara hem començat a tancar una altra vegada. I és difícil, necessiten una miqueta la vostra ajuda, oi, els més petits? Sí, els més petits sí, perquè hi ha trossos que hi ha que ficar grapes i coses així, que és més perillós i millor que ho faci un adult. Però quins materials empreu? Cartró? En plan cartolines, colors, un tros de corda i un ganglot. És molt senzill de fer. I els que més saben, doncs, també les pinten, no? Clar, sí, sí. I això ho faran servir per les festes, tot està per les festes. Per les festes. A partir d'avui ja és com si hagués començat. I és difícil, o què és el que demanen? Demanen escollir els colors, ells van fent? Sí, bueno, ells aquí darrere van agafant els colors que ells volen, ho van aferrant, van pintant, i a poc a poc. Molta cua, no? Teniu molts de fillets i filletes. Sí, està ben ple, està ben ple. Ho veiem? Segur que acabaràs material prest. Molt bé, doncs anem a parlar amb algun, a veure que ens expliqui què tal van. Doncs aquí nosaltres tenim alguna gent d'aquí de Maó, sobretot, que ens expliqui com funciona. Amb nosaltres tenim pares, com dèiem. Hola Jordi, què tal? Hola, com va? Ajudant a les teves filles, oi? Bé, sí, petites, petites. La grossa ja ho fa tot ella. I què tal, com ha anat això? Bé. Sí, t'ha agradat anar a guindola? Sí. I la trauràs per les festes? Sí, eh? Ara farem el cavall, ara farem el cavall. Soleu venir a fer aquestes activitats o...? Sí, sempre, sempre, tradició, s'ha de guardar les tradicions. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Aquí també tenim un fillet, tu volies parlar amb nosaltres, oi que sí? Tu et dius Àlex? Sí. Ja tens cavall fet, eh? Cavall. Sí. T'ha costat? T'han ajudat una mica? Sí. I els colors els has escollit tu o...? Sí. I per què has escollit aquests colors? Perquè m'agrada molt el Barça, del Barça. Oh, l'has fet el cavall del Barça. Té la seva explicació. I què l'empraràs el dia de les festes? I m'agraden molt les festes de Gràcia. Què és el que més t'agrada de les festes? I en Tomé Vinaguilla també. També els gegants, oi? Que els tenim aquí a l'Ajuntament de Moia. Sí. Els canviaran la roba que enguany, ho sabies? Demà. Està molt ben informat aquest noi, n'Àlex. I mitja. No, ho sap tot, eh? Demà. Tu també estàs aquí amb la teva guindola tallant-la? Sí. És difícil? Bueno. Una miqueta. Sí. Que t'ajuden els grans. He vingut aquí per passar el dia amb la meva amiga Melissa. Ja esteu ben entretingudes, oi que sí? Sí. Tu què tal, Marisa? Melissa. Ah, Melissa, perdona. Tu la teva guindola encara no has començat? Jo acab de terminar. Ara ja l'has acabat. I si se la col·loques? Se la col·loques amb ella perquè la veiem amb la guindola. Què us sembla? Ai, no, ens diuen que no està... Bé, més o manco està acabada, li falta una miqueta. Algun que altre retoc, oi? No. No? La trauràs també per les festes? Sí. Manera, ho divines. Beníssim, què vol dir? Molt bé, doncs, no, i tant. Nosaltres d'aquí una estona tornarem aquí a veure què tal, com van aquest taller de guindoles i cavallets. Ara, de moment, us deixem amb un vídeo de la Romeria que se va celebrar dissabte. Els carrers de Maó s'han omplert de balls tradicionals menorquins i també hem pogut veure els primers cavalls gràcies a la romeria que es celebra abans de les festes i que ha finalitzat amb l'ofrena floral a la figura de la Mare de Déu de Gràcia. Això va començar fa molt d'anys. Jo tenia aquella foto ja dels anys 40 i tal, que ja la feien per aquella època. Es va perdre durant un temps i després va tornar a recuperar els anys 80, em sembla que queden. Sí. Consisteix en una marxa, començant des de l'Ajuntament, passant pel carrer Mig Sant Tris de Mó per arribar a l'ermita de la Mare de Déu de Gràcia, que és la patrona de Mó. Jo vaig començar a ballar l'any 2004 i des d'aquell any hem vingut cada any així a la romeria amb el grup folclòric Arrebost. Però des de molt petit he vingut també amb el cavall, perquè mon pare té cavall, la meva família sempre ha sortit a cavall, i he vingut colcant, a peu, però sempre vestit. I és una cosa molt guapa aquí, que les festes de Mó sempre s'ha viscut com una tradició.
estan vestits de menorquins i de menorquines, però sobretot de pagesos, perquè és una cosa més del segle XVIII, de la pagesia, venir a veure la Verge aquí, cada dissabte abans a les festes de Mó. El guapo és veure com la gent participa, es vesteix, ve a donar les flors i gent que potser durant l'any no és molt d'aquestes coses, però després quan venen les tradicions de les festes de Gràcia pues sí que s'implica i ve moltíssima gent, cavalls i mules i carros. I és una experiència molt gratificant perquè un és part de la ciutat i a part pues, és la teva festa. No sé, és molt alegre, molt gratificant. Els maonesos van gaudir d'un espectacle ple de tradició i emotivitat. Jo m'agrada molt. Jo he vist escoles dalt de tot i sempre l'he vista i és molt guapo. Antes enramauen totes les cases i tot ho enramauen, les portes i cases, i era preciós. Ara avui en dia no ho fan, però bueno, és igual, és guapo ben igual. M'agrada molt perquè hi ha molt ambient, hi ha molt de cavalls i mai ho havia vist tant entusiasme com hi ha ara. Antes de festes, està molt ben fet. Cavalls al nord damunt. Carruatges, està molt guapo. És una cosa que feia molt d'anys que quan nosaltres érem al lot sempre se feia, potser se va mig perdre i ara s'ha tornat a agafar amb molt d'ànimos. Ja que venen les festes de la Mare de Déu, que és la patrona, és molt guapo que facin una petita ofrenda. Hombre, el que més m'agrada són els cavalls. La veritat és que són els cavalls que són molt guapos. Així ja comences a agafar un poc la marxa ja. M'ha agradat moltíssim. M'agrada cada any la veig sempre. La veritat és que sí, molt bé. Molt simpàtica, molt maca, molt bonica, molt emotiva, molt agradable i sempre que podem veure-la no ens la perdem.